El Nomad Festival arriba a Sabadell els dies 18, 19 i 20 de març. La Fira de Sabadell acollirà aquest esdeveniment, una proposta transversal que acull diferents activitats eh, musicals, artístiques, gastronòmiques, això sí, totes embolcallades i sota el paraigua del lema «Woman Power» és el títol d'aquesta edició, perquè es centrarà en el talent eh, femení. Avui ens acompanya el CEO fundador del Nomad Festival, en Dani Vicente. Benvingut i gràcies per ser aquí amb nosaltres. Molt bones, moltes gràcies a vosaltres. Són ja 45 edicions, aproximadament, tirant allò, fent un, un arrodoniment, perquè són molts anys, des de l'any 2016 que el Nomad Festival doncs, va arrencar i va obrir les seves portes. Ara feu parada a Sabadell. Què us ha portat fins aquí? Bé, bueno, és, és, és casa nostra, som del Vallès i, i bueno, Sabadell té un, té un programa cultural molt extens, molt, molt, molt dens, i el, les dificultats d'altres anys en queixar potser la data i l'emplaçament doncs van anar dificultant la, la, possibilitat i vam anar fent camí per, per, atra, per altres poblacions importants de Catalunya uh, fins que aquest any doncs, de la mà de l'Ajuntament i amb la Fira hem arribat a un acord, eh, un acord per una banda privat i directa, però amb moltes facilitats per part de l'Ajuntament per, Fue la nostra primera edició aquí, a casa nostra. Per tant, Sabadell estava a l'agenda però no s'havia pogut donar, no? Al final era Exacte. cosa d'acabar de Les grans de capitals antes. de Catalunya sempre estan al nostre punt i Sabadell era una de les que ens faltava. Ho comentàvem. L'edició d'enguany va dedicada a les dones, a aquest talent femení. Quines, quin tipus d'activitats tindrà el festival que doni visibilitat a aquestes dones? Bueno, el festival es sustenta en quatre grans àrees, eh, la gastronomia, el disseny, eh, la música i la part infantil. Eh, llavors, clar, donar visibilitat a aquest talent creatiu en la música, en l'art i en totes aquestes àrees doncs és cap dalt per nosaltres. Llavors, eh, tenim molts projectes liderats per dones i aquí les farem molt visibles. En l'apartat musical, quines actuacions tindrem durant aquests dies, 18, 19 i 20 de març? Bueno, actuacions a un munt, més de gairebé 20 actuacions de música en viu, des de concerts de pop-rock, funk, eh, sessions a vermut, dins de la sala Club 105, eh, a l'escenari principal, animacions infantils per, per la canalla... Eh, un sinfí d'activitats. És una proposta, com veiem, molt transversal que Correcte. doncs, aglutina molts eixos. Una altra pota important, també ho comentava, és aquesta proposta gastronòmica amb food trucks, amb, amb cuina d'origen. Què ens trobarem una mica quan ens, allò, ens apreti la gana, que estiguem allà a mig festival, què podrem trobar? Doncs podreu menjar qualsevol cosa, des de tindrem una pizzeria amb fort de llenya, ja hi haurà doncs, d'autor, mexicà, creps, tot, tot el que puguem trobar a la mateixa ciutat doncs, ho trobarem en els gairebé 5.000 metres quadrats de de la Fira de Sabadell. Per tant, també una proposta gastronòmica molt àmplia i diversa. Per... No hi haurà problemes per si algú no, diu m'agrada de... això, no m'agrada l'altre? No, perquè fàcil. hi ha també opcions veganes, opcions de... sense gluten. Eh, dins de la base de Nomad hi ha més de 400 restauradors i podríem afirmar doncs, que Uh, tenim una selecció dels 10 millors foodtrucks de, de tot, de tot l'estat. Mm -hmm. Aquest uh, sistema de foodtruck s'ha posat molt de moda en els uh, darrers anys. Uh, sí. Què permet? Entenc que és una cosa doncs, que és vistosa, doncs, és vistosa, també la mobilitat, no? mica és, encaixa bé no, aquest tipus de festivals? Aviam, uh, l'essència és uh, que al final un foodtruck no deixa de ser un emprenedor més, un, un restaurant amb rodes, i això és la missió amb la que va néixer Nòmet, no? el de poder donar aquest recorregut a creadors, no deixen de ser cuiners d'autor i sí, es va posar de moda, jo crec que és una tendència que està aquí per quedar-se i de fet doncs, ens permet això, no? que es vagin desenvolupant a diferents poblacions i donar aquest tret diferencial. L'objectiu principal, per tant, del Nomad Festival va ser el de potenciar aquests petits Exacte. emprenedors, eh, petites marques que tot just arrencaven. És una mica el, el tret diferencial del festival. És el punt de partida. No? O sigui, al final, eh, Nomad es va crear amb una empresa d'espectacles, que és d'en David i d'un grup de dissenyadors, estudi de dissenyadors, doncs, que fèiem el nostre producte i que teníem dificultats doncs, a vegades per arribar a, al públic final, a, a, a les botigues. I amb aquest format doncs, bueno, doncs hem fet que les fronteres o els quilòmetres no, no, no siguin complicats, no? apujats evidentment després per tot el tema digital, donen molta més camp, molta més visibilitat i molt més recorregut a aquestes petites marques que a vegades doncs, dificulta eh, el format en el que estem, en el que estem muntats no? de la fast fashion, no? doncs nosaltres som tot el contrari, som una slow fashion i eh, en aquests formats doncs, eh, donen aquesta, aquesta possibilitat de desenvolupar-se encara molt més. Clar, els assistents el també podran gaudir, són de marques desconegudes fins al moment, articles, eh, roba, disseny, artesania, tot això hi haurà estants en els quals també podrem sí. comprar accessoris i articles. Sí, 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 de fet ens podem tornar bojos dins del Nomad i trobarem doncs, de tot, no? des de complements, joies de micromacamé, d'autor, de plata, a coses per nadons, sabons naturals, vegans, eh, a bueno, moltíssimes marques independents, petites, de qualitat, de gran qualitat, i diferenciadores doncs, probablement del que troben els grans comerços de les, del centre de les ciutats. Estan tancats ja tots els expositors? Tenim de tancar ja l'edició d'enguany? Sí, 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 sí. Sempre hi ha coses d'última hora, però sí, tot, a, tot l'escenari, tots els expositors, la gastronomia, doncs sí, tenim tot ja preparat per al cap de setmana, per sorprendre a la ciutadania de de Sabadell i, i bueno, i per ser la primera, però segur que no a la última. Esperem, esperem que sigui per allò un, un una una visita i un acord per molts anys que podem gaudir del nou Festival molts anys aquí a la a la ciutat. També ho, ho parlava és un festival pensat perquè la família, a l'engros i pujaven i hi ha activitats que són molt diverses i potser acoten un públic més en concret, però en general la idea és això, no? que, que petits i grans puguin gaudir del Nòmat. Sí, la, el gran tret diferenciat és aquesta transversalitat que té el, el Nòmat, no? és un festival que tant avis com nets el poden disfrutar i tots troben el seu espai, eh, amb diferents franges horàries, però, però tothom té el seu espai per gaudir-lo. Eh des dels més joves a les famílies, evidentment les famílies doncs, són, són la part més important no? perquè hi ha molt més contingut, però després els nous joves també el gaudim doncs, a, a, amb moltes activitats i contingut per, per, ells, sí, per tant, sí. diferenciarien potser les activitats segons l'horari, un horari potser més de matí, migdia, tarda, perquè puguin venir les famílies i la música més per la nit? Com està no, organitzada la proposta? Eh, com que són cinc gairebé 5.000 metres quadrats, eh, en tot moment van succeint coses. Està clar que doncs, a, millor, a les 12 del migdia a l'escenari principal hi ha una animació infantil de color van o de cuinassos, evidentment dedicat al públic familiar, però... Paral·lelament, al cap de mitjoreta, a la sala Club 105, doncs s'inicia un concert vermut amb l'Astrid Torrent, amb un violí i música electrònica espectacular, i podran gaudir aquests dos diferents públics en diferents espais al mateix moment d'aquest contingut. Diferent. Per tant, conviuran dues realitats, sí. podrem dir, en un mateix, en un mateix sí, espai. Sí. Parlem ara de la, la quitxalla, de la canalla, els més petits. Quin tipus d'activitats? Ara, en desmentades un parell, eh? què hi trobaran les famílies que vulguin doncs, també que els seus nens i nenes no? puguin gaudir al sí. festival? Vam crear un espai que li diem el Petit Nòmad i allà doncs, hi haurà molts tallers, eh, tallers diferents, amb manualitats, eh, durant tota la jornada, excepte al migdia a eh, una hora i mitja, no? perquè els monitors puguin, la, puguin, puguin parar dinar i ah, eh, Després, en la mateixa sala hi haurà el camerino de maquillatge, on eh, els nens es poden maquillar i tindrem uns monitors que també els ensenyaran a com fer-ho. Uh, hi ha el Coentropia, l'espai de contes, uh, és un equip de, de Tarragona que venen amb, els seus, uh, amb la seva caravana i la seva passió pels contes uh, a, fer pues, tots els seus tallers i, i compte I després tenim una cosa que ens fa molta il·lusió, que és a les Andròmines, uh, creat pel Burro dels Jocs, que és uh, tot unes, uh, unes 25 uh, creativitats fets amb material reciclat, uh -huh. uh, on els nens han de, per habilitat, superar unes proves i bueno, doncs fer tampos amb, doncs, amb, amb somniers d'un llit, amb, amb totes les coses que podem tenir per casa, s'endròmines pròpiament dit, uh -huh. doncs amb això es va crear un espai perquè al final l'Essencial Nòmat és molt sostenible, molt de reciclar tots els elements, i bueno, és un espai molt, molt, molt divertit per als petits. Per tant, ja ho sabeu, eh? família, una llarga llista, no només és perquè gaudiu vosaltres, sinó que podeu portar els més petits de casa, que també s'ho passaran molt bé. Recordem, dies 18, 19 i 20 de març, tota la informació a nomadsfestival.es. Allà mateix poden comprar les entrades, oi? Correcte, a la mateixa web doncs, hi ha un espai on, on comprar les entrades, els preus són Totalment accessibles uh, a uh, 6 euros amb totes les activitats incloses, si es compra uh, online o 8 euros a, a l'entrada. Per tant, un petit descompte per l'entrada digital. Doncs res, ja ho sabeu, 18, 19 i 20 de març, des del divendres fins al diumenge, podeu gaudir de totes aquestes activitats al Nomad Festival al recinte de la Fira de Sabadell. Ara ens acompanyava Dani Vicente, que és seu i fundador del festival. Moltes gràcies per acompanyar-nos i sort en aquesta edició aquí a la ciutat. Gràcies a vosaltres.